Seguim aquí repassant l'actualitat del dia d'avui. Després de parlar dels versadors, d'aquesta jota cantada, anem cap al Museu de les Terres de l'Ebre. I ens parlant d'una altra festa que té a veure també amb aquesta afició, com és la festa del mercat a la plaça, que ja s'està coent, ja s'està preparant, i també aquest ens cultural del nostre territori no es queda a part. Parlem amb Carme Queralt, que és antropòloga del Museu de les Terres de l'Ebre. Carme, bon dia, com estàs? Bon dia, Manel, molt bé. Bon dia a tothom. Bueno, enfaenada, suposo, ja muntant aquesta exposició sobre el comerç a finals del segle XIX, principis del segle XX, que es podrà veure al Museu de les Terres de l'Ebre, però també hi ha diferents activitats que comencen ja a programar-se de cara en aquesta típica festa que recuperem, sembla que en tota la seva esplendor, aquest 2022. Un moment important de la ciutat, un moment en què fa un tomb cap a la modernitat i cap al segle XX plenament, no? És una ciutat que té, bueno, com tothom a Occident, encara un peu cap al passat, però que mira cap al futur en empenta, no? I aquesta serà una mica, ficar-li un ull en això, serà una mica la contribució del Museu de les Terres de l'Ebre en aquesta festa del mercat a la plaça. Una contribució important que té diferents activitats dels que avui ens vols parlar, no? En concret tres, que formarien part del programa així més d'activitat cultural de la festa del mercat a la plaça, sense oblidar que estem a una festa, per tant són tres activitats que estan programades de cara a tothom i d'una manera molt lúdica també, no? És, per un costat, la primera es fa justament este divendres a les 7 de la tarda, una conferència al Museu de les Terres de l'Ebre. El dia 18 hi haurà una taula redona en els quatre establiments centenaris d'aquí de la ciutat. Què serien? Bueno, per ordre... Vols ficar aquí una tessitura per complicada. Per ordre, la farmàcia Ferrer, que en principi partís de la farmàcia Escrivà el 1874, La joieria Salvador, que es funda el 1902, Carles Lafont, que s'estableixen com a carnisseria el 1912, i després el que seria la pastisseria La Estrella, que després seria alemany, i que ara la regent d'on és dos problemes, ara més alemany, 1912, i que està aquí aquí a la vora del pont. Els anomenats quatre cantons, sí. I està també de l'any 1912. Estes dos són centenàries. I llavors hi ha un seguidet d'establiments, uns quants, que estan a punt també de fer 100 anys. Però centenaris, en el diploma otorgat per la Generalitat de Comerç Centenari, i que, bueno, que poden lluir això, no? Que han passat de generació en generació, llevat del cas de la pastisseria, que ha anat passant per diferents propietaris, però bueno, fa això, més de 100 anys que estan. Molt bé, doncs podem dir que els diplomats en centenari són aquests quatre comerços que parlaves. Sí, i en principi dedicarem una taula redona el dia 18, una mica com per destacar-los a la resta del comerç que ja existia entre 1860, per posar una data, i 1928. Tanquem a 1928 perquè és quan se funda un establiment molt emblemàtic com és Casa Fidel, no? És de l'any 28, per tant, així mos entra també dins l'exposició, que el més reculat comença en la taverna dels Panicello, que arribem de Vinallop, i també hi tenim alguns objectes, i acabaríem el 1928 en Casa Fidel. I al mig, doncs, bueno, hi ha una mica tot el que són el comerç de la ciutat, entès, el comerç, com allò que tant posa els productes al servei dels consumidors com diversos serveis, no? Tots aquests comerços entraran dintre d'aquesta exposició i xerrada. Tenim, com deies, aquest divendres una xerrada càrrec d'aquí. La primera d'aquestes tres coses, d'aquestes tres activitats, és la conferència que faran Sabina Colomé i Adriana Reverter, que és sobre el comerç aquí a Amposta als inicis del segle XX. O sigui, elles partixen de l'any 1900... hasta el 1930, i el que han estat fent és, doncs, bueno, revisar els diaris de l'època, el Liberal, el Faro, el Correo de Tortosa, tots aquests que encara se conserven alguns exemplars, no tots, però bueno, bastants exemplars. Després han estat entrevistant a gent que també tenia comerços o familiars que tenien comerç en aquestes dates del principi del segle XX, i després doncs, han estat també revisant totes el que serien els arxius d'Hisenda, per entendre-nos, que es conserven a l'Arxiu Històric de Tarragona. I entre aquestes tres coses han mirat de fer que conservem, no?, de quina memòria es conserva del comerç aquí imposta als inicis del segle XX.
Fantàstic, doncs ja ho saben, una interessant xerrada, conferència, sí, d'aquestes dues coneixedores. Sí, és el 7 de la tarda, eh? I està obert a tothom. Això aquest divendres, eh? Una mica això que tu dius, no? Començar a posar el peu a la festa del mercat a la plaça i ambientar-nos una mica ja, no?, d'aquella època. Fantàstic. Divendres a les 7 de la tarda, aquesta xerrada interessant per conèixer, si més no, el progrés del comerç des de l'inici del segle XX fins als anys 30, aproximadament. En principi, Ariana i Sabina mos explicaran i mos ensenyaran imatges. Després la taula redona mos de viva veu, no?, els protagonistes, aquells que han estat heredant aquests comerços, que han tingut una història molt llarga a la ciutat, i després el dia 19, a l'exposició, ho verem plasmat en objectes, en fotografies i en textos explicatius. Ara mateix es porta una fotografia. Llavors, m'anirem una fotografia que has portat atençant-nos al tema d'una manera més global. L'exposició estarà fins al 3 de juliol, vull dir que la podrem veure en tranquil·litat i disfrutar-la. Ah, com deia, una fotografia que has portat aquest matí, sí, que és molt interessant. Sí, sí, la senyora Pepita Allepuz mos ha deixat una fotografia per a poder-la reproduir. De fet, han fet un cartell, però la Generalitat encara no l'ha enviat i no el podem encara difondre per Amposta, però bueno, és una fotografia de principis dels anys 20, on es veu la rellotgeria, que també era joieria ja, de que això va ser molt modern també, de Joan Salvador, i bueno, és un aparador pensat ja com a, com pensem avui en dia, un aparador, no?, mostrant objectes, dels objectes que venen i del que disposen, perquè no tothom tampoc tenia un aparador encara tan al principi, i a vegades que les botigues estaven una mica com amagades, no?, havies d'entrar dins i l'únic que tenien fora era una retolació o un cartell. Les més modernes, però ja estem dins dels anys 20, ja tenien una retolació, no?, ja el Barato, el Siglo, Casa Vives, però les que anem a finals del 19 o amb molt al 1900, els anys 1900 i 1910, senzillament doncs, bueno, ficaven els objectes fora o ficaven, no sé, basquets, cabassos en verdures, en el que fos, o un taulell en la carn, i no s'anunciaven pel propi nom. Això va ser una cosa que va incorporar més la modernitat i que és ja de més a final. És molt sorprenent perquè realment veus on estava el nucli important d'Amposta i com anava evolucionant, no? Perquè les botigues se van ficant als principals carrers i estos se van eixamplant conforme Amposta es va fent gran, urbanísticament també. És interessant, per tant, ja saben, aquesta xerrada, taula redona, exposició, tot això per fer boca d'aquesta festa del mercat a la plaça. Jo volia preguntar-te què ha portat des del punt de vista etnològic, antropològic, la recuperació de la festa del mercat a la plaça per a la ciutat i també per al museu. Què ha significat tirar endavant aquesta iniciativa? Bueno, per al museu, com que cada any fem una exposició i alguna activitat cultural lligada a la festa, és una oportunitat des del punt de vista del que jo i treballo, que és el patrimoni enològic, no, la cosa més popular, és una oportunitat d'exposar aquells objectes que la gent d'aquí Amposta mos ha anat donant, no, els últims 30 anys. Ara, quan se verà l'exposició, hi ha 160 objectes, que tots són donacions, que tots són llevat d'una trentena, que aquests comerços centenaris mos han deixat expressament per a poder-les mostrar a l'exposició. Que a vegades pensem que queda poca cosa, no, del que ha sigut la història d'Amposta així més contemporània i més popular, però realment quan fas una miqueta de recerca i quan pots ficar en conjunt els objectes te'n dones compte de la riquesa, no? I llavors per al museu és sempre una oportunitat de restituir, no, allò que la gent mos ha anat donant, no? Allò que aquella memòria familiar i aquell sentiment d'identitat ampostina que la gent mos va traspassant en els objectes, poder-los retornar, no? I poder-los fer públics. A vegades potser pensem que als museus hi ha coses molt lligades a la pageria o a la pesca, però tenim molts objectes que van vinculats en comerços i serveis aquí a la ciutat, i penso jo que serà un conjunt important. I participar en una festa tan identitària i que ha esdevingut tan coneguda i tan estimada per al museu, és una satisfacció contínua. Doncs ja ho saben, satisfacció per al Museu de les Terres de l'Ebre, per a tots i cadascun dels ciutadans d'Amposta i també del territori, la recuperació d'aquest patrimoni i també d'aquestes històries que ens conten i també ens canten. Sí, és molt interessant. Els cantadors improvisatges, realment, també algo molt singular d'aquestes terres. Ho fem d'una manera diferent, bueno, ja s'ha explicat fa un moment,
I en conjunt, doncs, bueno, és això que comento a vegades, no? Que des de quines terres, a nivell de cultura popular, aportem moltes coses singulars al que és el patrimoni de Catalunya i dels països catalans. Per tant, és una prova més de que això és cert i té una importància capdalt. Carme Queralt, antropòloga del museu, gràcies per estar amb nosaltres, que tingui una feliç jornada, que vagi tot molt bé. Gràcies, bon dia a tothom. Adéu.